Què saps de l'euskera? Bé, et vaig explicar alguna cosa. Es parla en aquesta zona situada entre França i Espanya. Si visites aquesta àrea o hi vius, als carrers veuràs moltes senyals, pancartes, etc. Moltes estaran escrites en euskera i altres en francès o castellà. Múltiples empreses i institucions tenen noms en euskera. Et vaig explicar breument els més coneguts. Ascar és en realitat una companyia de transport. Els camions són blaus i les lletres grogues, les quals estan inclinades cap al davant per donar sensació de velocitat. Aquesta companyia està implantada a lo llarg d'Espanya. Ascar significa ràpid. Coipe. Un home de Donosti, Sant Sebastián, va crear aquesta companyia. És una marca coneguda que produeix oli. De fet, Coipe significa processament, oli o greix. Artua. És habitual veure aquesta marca en els prestatges dels supermercats. Veus aquí? Bo, això és castellà, però el nom Artua està en euskera i significa precisament blat de moro. Aquest tipus de margarina es produeix en blat, per tant, ja saps una paraula més. Hasso. Hasso és una empresa gran, però no és coneguda pel públic en general. Fa grues per la construcció i la indústria. Generalment són verdes. I saps què? Hasso significa aixecar. Això és precisament el que les grues fan per construir alguna cosa. Eroski. Oh, vaja, Eroski és una cadena de supermercats, no només amb l'àrea basca, sinó a Espanya també. Eroski prové de dues paraules, erosi, comprar, i toki, lloc. Això és, el nom implica, per tant, un lloc per comprar. Kukushumushu. Un nom estrany, veritat? Doncs sí, intenta dir, bo, en fet, dues coses amb una. Kukushu, puça, i musu, petó. Aquesta marca és coneguda per pels seus divertits dissenys. Moltes companyies elegeixen els dibuixos per promocionar els seus propis productes. L'Oreak Mendian és una marca de roba. L'Oreak Mendian vol dir flors a la muntanya. Lore, flor, i Mendi, muntanya. I Corrinya. Podria semblar galec, veritat? I Corrinya. Però aquesta bandera representa el País Basc. A més, saps què? Ikur significa símbol o senyal. Lendakari. Lendakari són tres paraules. Len, da i kari. És a dir, algú que es dedica a ser el primer. Len significa primer. Ertzaintza, així es coneix a la policia en tres províncies. Herri és poble, Eizain és cuidador. Per tant, un Ertzain és el qui es dedica a cuidar el país. A vegades també veiem policia amb seta. Per cert, no confonguis Ertzain amb Ertzaintza. Bildu. Bildu és un nom d'una coalició, però que significa, literalment, doncs, unir o ajuntar. De fet, Bildu no és un partit polític, és una coalició de partits. Per tant, el nom té sentit, no? Eskerrik asko etortzeagatik. Bé, aquesta m'agrada. En cas d'estar a Euskadi, no pots perdre els pinxos. Que bons! A més, fixa't amb aquests ròtols i recorda que jatetxe és restaurant. Fixa't en els tovallons, els veuràs en molts bars. Eskerrik asko etortzeagatik. Però... què significa? T'ho tradueixo. Gràcies per vindre. Aquí, per tant, tens una paraula útil. Eskerrik asko. Això és moltes gràcies. Tingues en compte que si ho dius amb un escaldun, estarà encantat. I per això et faig una paraula fàcil. Barkatu. Vol dir perdó. Ho pots combinar en francès o espanyol. No hi ha problema. Per exemple, Barkatu. ¿Dónde está el hotel? O Barkatu. ¿Où est l'hôtel?